Benvinguts i benvingudes a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron amb tu. Som al restaurant Arrels, soc el Fran Garcia, director de comunicació de Vall d'Hebron, i avui tinc el plaer de presentar-vos el doctor Ferran Rosés. El Ferran Rosés és el nou cap de servei de cardiologia pediàtrica. Doctor, enhorabona primer pel nou càrrec que té fa un mes, no? Sí, bon dia i moltes gràcies. És un plaer estar aquí amb tu, Fran, avui. Des de fa un mes, més o menys, l'Institut Català de Salut i l'Hospital va decidir apostar perquè la cardiologia pediàtrica d'aquesta casa sigui reconeguda com a servei. Per tant, sí, estic molt content, és una gran notícia. Després parlarem més del present, però anem a tirar la vista enrere dels teus inicis de medicina, perquè, clar, ets molt jove, sembles molt jove, però ja tenim una edat. No tan jove, no tan jove. Com va començar tot? Per què vas decidir estudiar medicina? Per què estàs aquí ara? Jo vaig estudiar medicina per 1000 motius. De fet, em vaig decidir bastant tard a estudiar medicina. I vaig decidir que estudiaria medicina a COU. COU, ja és una primera pista i tenim una edat, eh? Sí, no, jo no. Sí, COU. Llavors, jo quan vaig començar a estudiar medicina no tenia molt clar què volia ser i què no, però de seguida que vaig començar a estudiar medicina, jo vaig estudiar medicina a l'Autònoma i vaig poder tenir l'experiència de fer la fisiopatologia cardiovascular amb l'Enric Domingo, que és un hemodinamista de la casa, i en aquell moment vaig apassionar-me per la fisiopatologia cardiovascular. Per tant, no tenia molt clar si voldria fer cardiologia d'adults o cardiologia pediàtrica. Això ja ho sabia durant la carrera, bàsicament. I t'haig de dir que després, més endavant a la carrera, a fer pediatria, la combinació de les dues coses, quan va venir a fer les classes a la universitat el doctor Jaume Casaldàriga, que era l'antic responsable de cardiologia pediàtrica de l'hospital, em va encantar la patologia cardiovascular dels nens, tant la congènita com la no congènita, després en podem parlar de fer, si vols, això. I, per tant, tenia claríssim que jo volia ser cardiòleg pediàtric. Vaig poder triar, vaig tenir sort de poder triar en aquest aspecte i, per tant, aquí estic, fent de cardiòleg pediàtric. Amb el pas del temps, anys després, el que has fet és el que esperaves que faries fent aquesta tria? Sí, diria que sí, perquè el camí és llarg, la meva... Ara parlem del camí, però ara vist en perspectiva, sí. Després d'aquella decisió inicial... He arribat allà on volia arribar i, de fet, crec que he arribat molt més lluny del que m'esperaria que mai arribaria des del punt de vista de professionalització. A mi m'agradava molt la cardiologia pediàtrica, però després, amb el temps, vaig enamorar-me de les arrítmies en nens i, per tant, vaig començar un camí que era poc freqüent i, de fet, crec que encara segueixo sent un animal una miqueta estrany en el món de l'electrofisiologia, perquè no és habitual que els electrofisiòlegs pediàtrics o que els cardiòlegs pediàtrics facin en primera persona els procediments intervencionistes, perquè aquest és un món encara molt nou i que la majoria de l'estat espanyol i a molts altres llocs del món aquests procediments estan fets per cardiòlegs adults. Però jo tenia ganes de començar aquest camí i, de fet, vaig comptar amb el suport absolut del doctor Àngel Moya, que és l'antic responsable d'arrítmies d'aquest hospital, i ara tinc una relació fantàstica amb la cap d'arrítmies, que es diu doctora Núria Ribas. I, per tant, vaig poder iniciar un camí molt únic, que no hi ha gaires hospitals a l'estat espanyol que tinguin aquest perfil o aquest perfil professional com el meu, i, per tant, estic molt satisfet d'haver arribat en aquesta posició que estic ara. I us en vas enamorar. Com és enamorar-se d'una patologia? Què significa enamorar-se? No t'enamores d'una patologia. T'enamores de la capacitat d'arreglar una patologia. Les patologies no són agradables, no ho són gens ni mica, i del que t'enamores i del que t'atrau molt és la capacitat de poder entendre-les, d'anar descobrint trossets, dius, ostres, mira, és com qui fa un puzzle, no? Hi ha moltes malalties que els hi falten puzzles, de fet, hi ha moltíssimes malalties on no en sabem ni un de puzzle, no tenim ni una sola peça del puzzle, només tenim el titular, la caixeta amb el títol de la malaltia tal, però el que hi ha dintre no tenim idea. Les arrítmies són complexes, són difícils d'entendre, costen de saber perquè tenen com 3 grans aspectes molt diferents. Un és la complexitat per entendre els mecanismes que els provoquen. N'hi ha d'elèctrics, però també n'hi ha de genètics, per tant, aquí entra la molt sobtada i en podem parlar després, si vols. L'altre és la gravetat que poden causar, per tant, són malalties que poden generar malalties molt greus als nens. I l'última és que tècnicament són molt difícils d'operar i, per tant, aprendre aquests processos de com les operes és professionalment extremadament emocionant i molt
t'atrau molt aprendre en aquestes coses. Per tant, això és el que em va cridar l'atenció de les arrítmies en nens. I et fa enamorar més de trobar les solucions d'aquestes patologies el fet de trobar les solucions per nens? Això et fa enamorar més que si fos per adults? Amb això, un descobreix molt ràpid en la vida si t'agraden els adults o els nens en quant a la patologia o en quant a tractar-los. Jo, abans de ser metge, sempre havia tingut contacte amb els nens, havia estat primer director d'un casal d'estiu, després director d'un casal d'estiu. És molt important, aquí està la teva relació amb el nen, no? Sí, jo sempre he tingut contacte amb els esplais, amb els escoltes en aquest aspecte, no? I per tant, el contacte amb els infants sempre ha estat una cosa que a mi m'omple molt, m'ho passo molt bé. Sempre hi ha un nen, per molt malalt que estigui un nen, sempre és un nen. Per tant, és molt fàcil i molt senzill establir un vincle amb un nen, per molt malalt que estigui. Sempre són nens, sempre els hi pots treure un riure, sempre els hi pots donar un moment de felicitat. Per tant, això és superbonic. Jo no estic fet per atendre adults, és a dir, puc fer-ho, no tinc cap problema, però no m'omple de la mateixa manera atendre una família que té un nen malalt que atendre una família que té un senyor gran malalt. No, és una predisposició natural que crec que tinc en mi i, per tant, a més, de nou, les malalties cardiovasculars infantils són més variades, més boniques, no estan tan ben reconegudes. Si hi ha malalties dels adults, la cardiopatia isquèmica, els infarts dels adults, és una malaltia molt prevalent, que n'hi ha molt, però és molt igual. La insuficiència cardíaca en els adults és una malaltia molt més establerta. Els nens que tenen malalties al cor són totes diferents, són malalties congènites, per tant, els cors d'aquests nens són tots diferents, per tant, cada nen és com un nou repte, l'has d'individualitzar, l'has de tractar, per tant, és molt més bonic. M'agrada molt més atendre aquestes malalties que atendre la dels adults. Per molt que t'agradés tractar nens, que sàpigues tractar nens, és diferent fer un esplai que explicar-los que tenen una malaltia, que és una malaltia, com afrontar-la, que ve a partir d'ara, com ho afronten això, com és aquest procés? Primer, com et vas preparar per això, o si no et vas preparar ja estava dins de tu per l'esplai i vas reconvertir, i després com ho afrontes i com és aquesta relació amb el pacient i la família? Jo crec que la formació de la residència de pediatria és on aprens això, no? Pots tenir-ho més o menys integrat en la teva personalitat, però durant la residència de pediatria vaig fer la formació de pediatria a l'hospital, aquí a Vall d'Hebron, i crec que és en aquest procés on t'acostumes a saber explicar malalties greus a famílies. Però, de nou, és molt important ser capaç de tenir un vincle amb els pares, tenir un vincle amb els nens. Els nadons no hi estableixes un vincle, però de seguida els estableixes. Els nens d'un any els pots tenir un vincle molt gran, si vols, no? A més, nens que els veiem molt, per tant, tens un vincle gran, i crec que és clau ser capaç d'explicar en un nen en paraules molt senzilles, en paraules molt planeres, el que li passarà, però no des de la por, no des de l'espant, sinó des del procés, no? Els nens són bèsties que s'acostumen al que els hi passa al seu voltant. Per tant, si tu els expliques que la nova realitat que han de viure és aquesta, i no ho transmets amb drama, no ho transmets amb males notícies, no ho transmets amb perill o amb por, llavors ells s'acostumen i troben maneres de ser feliços i de ser molt positius en qualsevol dels passos. Un nen és un nen, tant si està a la planta d'hospitalització com si està a l'escola, no, en aquest aspecte. És més fàcil que els nens ho interioritzin o les famílies, els pares? Els nens ho interioritzen més ràpid, excepte en els processos en els que les coses que els fem provoquen dolor, no? Llavors això és complicat de gestionar, però si no és així, si és un nen que ve a operar-se de tant en tant, però que el que té és moltes consultes o moltes proves que no són doloroses, això ho pots gestionar-ho molt bé, no? Altres malalties que impliquen processos dolorosos recurrents i repetitius, llavors és molt més difícil. Però en la nostra especialitat això no és tan freqüent. Per tant, pots establir un vincle positiu amb les famílies de manera molt evident. I llavors, si tu estableixes un vincle molt positiu amb els nens, també el tindràs amb els seus pares. Els seus pares només volen el millor pels seus fills. Per tant, si veuen que la persona que els atén de seguida estableix un vincle positiu amb el seu fill, llavors es relaxen molt, no? Veuen que el teu interès és cuidar el seu fill, per tant, es relaxen. Aquesta és la meva experiència. Si entra un pacient a la consulta, si entra un nen amb la seva família a la consulta i la primera cosa que fas és saludar el nen, intentar establir un vincle, doncs això els pares ho veuen,
no tindria cap sentit que un pediatre que té la seva pacient a la consulta, el focus de la seva visita no sigui el nen. Això, jo no ho entenc així, almenys. I com és la relació posteriorment al pas dels anys amb aquestes famílies i nens? Arribes a ser... És intensa. És intensa, els coneixes molt. A més, de nou, aquells pacients que tens oportunitat de veure, que els veus, i tenen malalties poc importants o que necessiten un seguiment però els veus cada pocs mesos, aquests els coneixes, els tens des d'allà, però hi ha alguns pacients on qui tens una relació molt intensa amb pacients que acaben quasi sent part de la teva família. I per tant això és bonic. És bonic? Jo ho veig com una cosa molt bonica. I és possible? No és possible separar la teva faceta professional de la teva faceta personal? L'has de separar, perquè jo tinc vida, explico? Per tant, has de ser capaç de poder separar aquestes coses. Però, de nou, la separació entre el que et passa a l'hospital i el que et passa a casa és una cosa que s'aprèn amb els anys. Has de ser capaç de, per ser un individu funcionant a la teva vida personal, has de posar un vincle. Jo tinc 45 minuts de separació des de que me'n vaig aquí fins que arribo a casa meva. No? Per tant, aprofito aquest temps per pensar les coses que haig de fer, però també intentar separar una cosa de l'altra, tot i que t'haig de confessar que la meva professió dura 24/7, jo no separo qui soc durant el dia i durant la nit. Qui ets forma part del que ets, del que fas? Absolutament. Crec que és molt difícil de separar. Hi ha persones que ho aconsegueixen, i crec que si ho viuen bé no és un problema. Jo em costa, si un dia algú em truca a les 3 del matí perquè hi ha un pacient meu que té un problema, em costa no vincular-m'hi. No? Per tant, estem de guàrdia 24/7, rebem correus a qualsevol hora, ens truquen de l'hospital a qualsevol hora, i això, per suposat, té un cost personal gran, però també té la recompensa que estàs ajudant a persones que tenen un problema, que a més depenen de tu, per tant tu ets la persona que ha de resoldre aquestes coses, i crec que això és un ADN molt típic de l'Hospital Infantil d'aquesta casa. Crec que no conec cap dels meus companys de feina de l'Hospital Infantil de la Vall d'Hebron que no tingui aquest ADN on estem aquí per atendre els nostres pacients 24/7. Ja has apuntat abans una mica el que fas, el que feu. Explica'ns una mica resumidament i divulgativament quines patologies cobriu, perquè la gent entengui exactament quin tipus de pacient us venen a Vall d'Hebron en el teu servei. Llavors, faré 3 titulars, Sí. Vall d'Hebron, hospital públic, el més gran de Catalunya, el que té la major complexitat de totes les patologies, també la cardiovascular. I això és una cosa que la gent ha de saber. Estem aquí per atendre els nostres pacients, que són de tot el país, i a més venen de molts altres llocs d'Espanya. Això en podem parlar després en un moment. Però les patologies cardiovasculars dels nens, a l'hospital les atenem totes de la A a la Z, des d'abans de néixer, des de la malaltia, des de la medicina fetal, fins a la transició a l'edat adulta. I a més, amb el servei de cardiologia d'adults tenim un vincle molt gran, per tant, els atenem a tots. Això ho fa l'Hospital de Vall d'Hebron únic en aquest aspecte. No? És perfecte poder atendre els pacients durant tota la seva vida, no? Des d'abans de néixer fins que es mora. No? Llavors, les malalties que tenem a l'hospital són totes. Hi ha les malalties congènites, que són aquelles que tens des d'abans de néixer, que es poden manifestar abans de néixer, per tant ja les veiem, i aquí és on entra la cardiologia fetal. La cardiologia fetal a l'hospital la fem de forma totalment integrada amb els obstetres de l'hospital, amb la Sílvia Arévalo com a responsable d'aquesta àrea, i dels cardiòlegs pediàtrics de l'equip que s'encarreguen d'això són 2, que es diuen Caral Ferrer i Gemma Giral, que són extraordinàries, i per tant atenen les famílies des d'abans de néixer. I les orienten en què passarà durant la gestació i què passarà quan el seu fill neixi. Bàsicament, com t'he dit, això implica les cardiopaties congènites, que són malalties en què bàsicament l'estructura del cor o dels vasos que els envolten no està bé i per tant poden tenir manifestacions greus en els nens des de néixer. De fet, és la malaltia congènita més freqüent que hi ha. 8 de cada 1.000 nens que neixen a Catalunya tindran una malaltia al cor d'aquestes, per tant és una malaltia prevalent que implica que els hem d'atendre bé. I tal com deia abans, cada una d'aquestes malalties és diferent. No tots els nens tenen el mateix cor, i encara que tinguin el mateix títol, tu pots tenir una comunicació interventricular, però el forat que existeix entre els 2 ventricles de cada nen és diferent, per tant, s'ha d'individualitzar com toca. Llavors, un cop neixen aquests nens, entra tota la resta de l'equip en tot el seu ventall, no? Entra la cirurgia cardíaca, liderada pel doctor Raül Abella, que és la persona que s'encarrega de reparar aquests cors. No els arreglem, no els curem, perquè tu pots fer una reparació al cor, però és com quan portes el cotxe mecànic, el repara, però li hauràs de portar de forma recurrent. Per tant, reparem aquests nens però no els curem. Per tant, això és important. La cirurgia cardíaca és una peça clau. Però llavors hi ha moltes altres mèdiques que sí que depenen del servei de cardiologia pediàtrica que són importants.
tots els nostres cardiòlegs, ara som 8 cardiòlegs pediàtrics, atenem pacients amb malalties cardíaques congènites, tots ho fem, però llavors hi ha algunes àrees específiques d'interès. No? Hi ha hemodinàmica, liderada pel doctor Pedro Betrián, que és l'intervencionisme, és a través de catèters que es posen a través de les cames o de les venes del coll per poder arreglar jo ho explico com si fos la lampisteria, no? És a dir, les tuberies del cor, no? Per dir-ho manera, que això ho lidera el Pedro. Llavors tenim tota la part d'imatge, que és molt important per poder saber on està el problema. I això ho fem de nou a través de 2 persones de l'equip que lideren aquesta àrea, que són l'Anna Sabater i la Gemma Giral, que s'encarreguen tant del TAC com de la RESO i també de les ecografies. Tenim una àrea molt important i molt gran que s'encarrega d'atendre aquells pacients en què les seves malalties empitjoren i per tant acabem tenint cors que no funcionen bé, que s'anomenen insuficiència cardíaca, que també existeix en els nens, però això implica que hi ha una unitat específica d'insuficiència cardíaca i trasplant cardíac, i aquí faig un incís que el Vall d'Hebron és l'únic hospital català que atén pacients amb aquesta complexitat, per tant tots els pacients de Catalunya i de la resta de l'Estat venen a l'hospital a atendre's per aquestes malalties greus. Això ho lidera el doctor Ferran Gran, amb un equip que està també inclosa la doctora Paula Doladé i la Carolina Juzga. Per tant, aquest és un equip de 3 persones que s'encarrega d'atendre aquests pacients de manera directa. I llavors tenim altres àrees d'interès. Hi ha les proves d'esforç i rehabilitació cardíaca, que són importants, que ho fan la Caral Ferrer i la Paola Doladé. Tenim l'hospitalització per atendre tots els pacients que estan ingressats, que ho fa la Carolina Juzga específicament. I llavors em queda la meva àrea, que és l'àrea de les malalties elèctriques del cor, que inclouen les arrítmies, per una banda, i també inclou la mort sobtada, aquelles malalties genètiques que poden predisposar a que un nen o un jove pugui caure de forma brusca i tingui una mort sobtada per estar a casa seva, en el seu domicili, o jugant, o futbol, el que faci falta. Doncs aquestes malalties són les que aquesta és la meva àrea clínica, la meva àrea d'interès que faig d'aquesta manera. Molt bé, ens he fet una idea del que feu. Tornem una mica al teu passat. Com evoluciones des de la residència fins a arribar a ser el cap de servei? Quins són els passos que has donat i has anat evolucionant? El camí no ha estat curt, ni fàcil. Ni fàcil. No? Però jo l'he viscut bé, des d'aquest punt de vista. Jo, quan vaig acabar la pediatria, tenia clar que volia fer cardiologia pediàtrica i em vaig formar en aquest hospital per fer-ho. Ho vaig fer-ho al servei de cardiologia pediàtrica d'aquí, on estava en aquell moment liderat pel doctor Josep Girona, i vaig aconseguir fer-ho perquè vaig tenir un contracte d'aquests que no era un contracte ideal ni molt menys, de guàrdies, on podia treballar atenent els pacients que feien ECMO, és a dir, que estaven amb crítics cardiològics, que estan en situació greu a l'hospital, on feia guàrdies allò i a més em formava primer com a cardiòleg pediàtric i després com a ritmòleg pediàtric amb aquesta intenció, i vaig estar 3 anys formant-me després dels 4 de pediatria. Per tant, en portem 6 de medicina, 4 de pediatria, 3 de cardiologia pediàtrica. Aquí va ser quan va obrir-se la possibilitat de dir, escolta'm, jo necessito formar-me en una àrea que no ha començat ningú abans, vull ser un arritmòleg pediàtric. No existia aquesta figura ni a l'hospital ni a l'entorn en el que vivíem, per tant vaig decidir anar-me'n a fora a formar. I vaig anar a Londres, jo vaig treballar durant... Estem parlant de quin any? Vaig marxar a Londres el 2010, ara fa 15 anys. Vaig marxar a Londres el 2010 i vaig estar-hi treballant de forma contractada i durant tot aquest temps durant 4 anys. Jo vaig arribar ara aquí a l'hospital a finals del 2014, de nou. Aquells 4 anys van servir per fer un any de fellow, on vaig formar-me específicament en arrítmies en nens, i després vaig quedar-me a viure a Anglaterra. Em van contractar, vaig fer les oposicions angleses, vaig fer tot el procés d'oposició pública al Sistema Nacional de Salut Pública anglès. El meu hospital es diu Royal Brompton Hospital, que és un hospital líder mundial en el tractament de les malalties cardiològiques en nens, amb molta experiència. I em vaig quedar a treballar allà. Jo, de fet, ja era estatutari anglès, per dir-ho manera. Consell de Queen i aquestes coses. I per què vas decidir tornar? Va ser una casualitat, de fet. Va ser una casualitat de la vida, aquestes coses. Jo ja estava plenament disposat a quedar-me a Anglaterra. De fet, durant aquells 4 anys la meva família no teníem fills en aquella època amb la meva dona i ja portava molt temps decidint si ens anàvem a viure de forma definitiva a Anglaterra. I, de fet, ja ho teníem totalment planejat. Durant aquells 4 anys encara havíem fet molt la va i ve, era complicat, la meva dona tenia una feina estable aquí, per tant era complicat anar-nos allà, però finalment ja estàvem disposats a anar-nos a viure a Anglaterra i quedar-nos a viure a Anglaterra, com ha passat amb tants altres. Ella encara estava aquí, aquests 4 anys. Vaig viure durant 4 anys, vivia als aeroports. Soc capaç
Després explicaré una anècdota molt tonta amb això, però dic que... Explica-la. L'explico, és a dir, durant aquests 4 anys on jo anava i tornava de Londres... Cada cap de setmana? Sí, excepte els caps de setmana que estava de guàrdia, per tant vam acabar fent en què jo venia 3 caps de setmana i un venia... La meva dona es diu Elisabet, per tant venia Elisabet a Londres. En aquest temps acabes coneixent cada un dels detalls del viatge. Per tant, sé perfectament quan dura el viatge des de casa meva fins a Londres i, per tant, optimitzes el temps per intentar perdre el menys temps possible en aquests trasllats. I, per tant, saps cada detall on t'has de posar l'estació de tren, perquè saps que la porta que s'obre després és la primera que s'obre després, saps exactament en quina posició de l'avió t'has de posar per sortir abans, com tu fas per organitzar-te, i per tant jo aconseguia fer aquest trajecte des de casa meva, jo visc a Vic, des de Vic fins a Londres, en 5 hores, tenint en compte que hi ha 2 hores de vol, per tant, i els avions has d'estar 1 hora abans, per tant, acabes minimitzant aquests tempos. Com si fos un procés mèdic que tens estudiat. És un procés que has de gestionar. I a més passen coses molt divertides, perquè hi ha altres bèsties que fan aquests viatges. Per tant, acabes trobant-te amb persones que fan sempre el mateix i, a més t'adones molt bé que la gent als aeroports són molt peculiars i passen coses surrealistes als aeroports, m'han passades de tots colors. No? Però una de les més divertides és quan veus clarament que hi ha algú que sap alguna cosa. És a dir, aquelles persones que fan aquests trajectes de moltes vegades, sempre passa que quan tu veus que passa algú corrent, perquè dius, mira, aquest sap alguna cosa que jo no sé, no? Això també passa corrent o també passa quan vas amb cotxe. No? Doncs és bastant divertit, això ho fèiem amb un company que ens trobàvem, si tu surts per exemple, hi ha un shuttle que va de la terminal nord a la terminal sud de Gatwick, que és on anava jo, doncs si tu surts del shuttle i et poses a córrer, sempre hi ha algú que corre amb tu, perquè es pensen que tu saps alguna que ells no saben. Doncs una cosa bastant divertida que fèiem era quan sortíem corrent, corríem 30 metres, veiem perfectament que teníem 3 o 4 persones corrent darrere nostra i després ens paràvem. S'aturava. I s'aturava tant. I ens admiràvem a cada moment dir... Sou de dealer, no? Quin cretí que ha fet no sé què separat. Te n'adones que els humans fem patrons molt peculiars. No? Per tant, has de trobar certes il·lusions o certes petites alegries en fer aquests trajectes que es converteixen en tan rutinaris. Però t'hi acostumes. No? Per tant, però esteu a punt de posar punt i final a aquesta anada i tornada. Va ser quan l'hospital, és en aquell moment el doctor Girona ja s'havia jubilat, hi havia el doctor Jaume Casaldàliga, va ser quan em van trucar per dir, mira, Ferran, jo em jubilo, hem pensat que tu podries ser una persona que pot liderar això. Jo en aquell moment tenia 35 anys. Per tant... Perquè tu no havies de tornar, no? És que estaves en excedència, tornaves, segur... Jo no tenia plaça, jo era un estatutari anglès. Per tant, era una cosa que s'havia de gestionar com Déu mana i fer-ho d'una manera correcta. Per tant, vaig acabar tornant a l'hospital amb... Però tu vas pensar? A aquella època van passar 2 coses. Una, que el meu pare estava malalt, per tant, tornar era un bon moment perquè implicava poder-los acompanyar. I tinc companys que han viscut la mort dels seus pares mentre estaven formant-se fora i això és difícil de gestionar des d'un punt de vista emocional. Per tant, jo tenia aquest incentiu, per tant, es va donar aquest fet. Jo tenia clar que no m'importava viure molt temps a Londres, però si volia tenir una família, preferia tenir-la a Catalunya. El sistema educatiu anglès no és el mateix que el nostre, té coses bones i coses dolentes com tot, però jo, si podia triar, preferia que la meva filla cresqués en un sistema educatiu català que no pas en un sistema educatiu anglès. I és extraordinari, no el critico, simplement és una qüestió de preferències personals. Per tant, es va donar aquesta oportunitat de tornar, on el doctor Casaldàliga em va trucar dient, escolta, Ferran, pots tornar, i a més, jo li vaig dir, jo vull tornar fent del ritmòleg, això és el que m'he format, és el que vull fer, i em va dir, sí, perfecte, però si vens no només faràs de ritmòleg, sinó que a més has de coordinar l'equip. I això va ser un xoc. Jo no és una cosa que ni la volia, ni l'aspirava, ni tenia cap intenció que això succeís. De fet, segueixo pensant que això pot ser perfectament temporal. Tot és temporal, la vida. Sí, estic d'acord amb això. Molt més del que ens pensem. Per tant, la plaça de coordinació no me l'agafo com una cadira que tindré sempre, al revés, me l'agafo com un procés en el que mentre tingui ganes de fer-ho i l'equip estigui confortable amb el que a mi em toca fer, ho faré, i si un dia aquestes condicions no es donen, no tinc cap inconvenient en abandonar-ho, que vingui un altre, que l'important aquí no sóc jo, és institució. El servei de tirada, tenir un líder fort, tenir una persona que s'encarrega d'impulsar les coses. Per tant, de moment em trobo bé en aquesta circumstància.
però si no es donen les circumstàncies, doncs ho deixaré i vindrà un altre. Els meus companys són extraordinaris, qualsevol d'ells podria fer-ho. No? Per tant... Llavors, quan tornes de Londres, el que et trobes és el que t'esperaves, en un moment tan paradeixes d'haver tornat? Això és interessant. El sistema estatutari anglès és molt diferent al nostre. Ara està pitjor que el que estava fa 10 anys, perquè el Brexit els ha fet mal en aquest aspecte i l'NHS scrambling to pieces, ells ho diuen així mateix. No? Per tant, és difícil. Però en aquell moment el sistema sanitari anglès és un sistema on els consultants, és a dir, un cop has acabat el teu training, són peces individuals que tenen capacitat per poder gestionar-se el que fan i a més tenen molt suport administratiu per poder gestionar les coses. Jo tenia fellows, una secretària per mi sol, amb capacitat organitzativa per gestionar, diners per poder organitzar-te. Per tant, això és una cosa que el Sistema Nacional de Salut nostre català no té. Té moltes coses positives, però això no és així. Moltes infermeres al teu entorn, per tant, tens una espècie d'entorn molt més equipat des del punt de vista de recursos humans. Des del punt de vista de tecnologia i des del punt de vista de tractaments, no som diferents. Al revés, et diria que som molt per la part o fins i tot millors. Si em comparo el que estem fent ara a l'Hospital de la Vall d'Hebron amb el que està fent el Royal Brompton, crec que no hi ha cap diferència. Per tant, estem sense cap mena de dubte líders mundials en el que fem. Amb una diferència molt important, i és que ells en fan molts més. El nord d'Europa i el sistema anglosaxó habitualment concentra coneixement. Concentra coneixement perquè són tan difícils de tractar aquestes malalties que és molt important que els grups que les tracten adquireixin, concentrin coneixement per poder atendre'ls millor. Com mecànic, com més cotxes repares, millor ho fa. Doncs nosaltres, com més nens reparem, com més nens ajudem, millor ho fem. I per això és tan important concentrar això. Per tant, el que aquí fem, el volum de pacients que tenim aquí nosaltres és doncs allà són 3 vegades més. Per tant, la N, aquest volum és molt rellevant. Per tant, tornar aquí va ser no un pas enrere, no m'ho vaig prendre com un pas enrere ni molt menys, perquè tenia un projecte molt important per liderar, tenia la responsabilitat de fer que la cardiologia pediàtrica, que ja era fantàstica de l'hospital, seguís sent-ho i creixés, però a més tenia des del punt de vista personal l'oportunitat de créixer en una àrea que era molt més petita a l'hospital en aquella època. No hi havia un servei, una àrea d'arrítmies pediàtriques enorme com la que tenim ara. Per tant, des d'un punt de vista personal ha estat molt gratificant poder desenvolupar-nos. Per posar-te un número, és a dir, quan jo vaig arribar d'intervencionisme pediàtric en el món de les arrítmies fèiem 15 nens a l'any i aquest any passat n'hem fet 170. Per tant, és un creixement exponencial. Molt potent. I com són aquests, com podries resumir aquests 10 anys des que tornes de Londres fins ara l'evolució d'això sense ser un servei? I sense ser un cap de servei fins ara, què ha passat en aquests 10 anys? T'haig de dir que des que vaig arribar aquí vaig tenir la confiança en el seu moment del gerent i del director mèdic que hi havia i em van donar la responsabilitat de fer-ho. Per tant, jo no m'he sentit mai no recolzat per poder fer la feina que havia de fer. Per tant, jo tinc la sensació que he estat el coordinador i no m'agrada fer servir els noms de cap jefe. Això crec que no serveix per res en les institucions que treballem avui. És a dir, que em toca coordinar la responsabilitat de coordinar el grup de cardiòlegs pediàtrics de l'hospital. He rebut aquesta responsabilitat des del dia 1 i segueixo vivint-la així. Per tant, la meva feina no ha canviat des del 10 de desembre que vaig fer les oposicions de cap de servei amb les que tenia prèviament. El que sí que crec que ha estat i és molt important és aquest procés, és un reconeixement de la institució cap al grup que som. Que la institució reconegui de cara en dintre i de cara en fora que l'estructura de cardiòlegs pediàtrics d'aquesta casa es mereix ser la màxima organització possible dintre de l'Institut Català de Salut és extremadament positiu. Això com és a la resta de l'Estat, de Catalunya, del món? Clar, per exemple, fins fa poc no érem ni una secció. Per tant, ets un grup de cardiòlegs que treballa i, per tant, jo sempre he tingut la possibilitat d'interlocutar directament amb la direcció de l'hospital, per tant, això és positiu, però, clar, sempre tens algun cap de servei que està per sobre teu, que de manera molt positiva tu has de coordinar-te i sempre ho aconseguim d'aquesta manera, però que tu siguis el responsable de poder gestionar això directament és millor, és com tot, és una qüestió d'eficiència del sistema, no? La resta de l'Estat funciona així, els altres hospitals del sistema públic de salut, els 100% públics. A Catalunya només som nosaltres, que sigui 100% públic, per tant és així. Tenim un servei per fi. A Madrid, els grans hospitals que són públics també tenen serveis. De fet, el Gregorio Marañón té un servei de cardiologia pediàtrica des de fa molt temps, l'Hospital La Paz té un servei de cardiologia pediàtrica des de fa molt temps. Érem només nosaltres el que no el teníem i, per tant, ara ja estem endreçats en aquest aspecte i és molt útil. Per tant, m'ho agafo
com un reconeixement a la feina feta durant molts anys per un equip de professionals molt gran que hi ha posat molt esforç durant moltes generacions. La cardiologia pediàtrica d'aquest hospital es va començar el 1966, passat uns quants anys. Sí, una història que recordem que ara estem fent 70 anys, aquest any fent 70 anys de l'hospital. Doncs mira. Expliques les fites més importants d'aquests 10 anys com a... Tres fites que destacaries que heu aconseguit i que us han referenciat com... Mira, una de les fites crec que la més important és la qualitat. Nosaltres som un sistema públic que ens devem als nostres pacients i per tant hem de posar-los al centre per aconseguir tractar-los de la millor manera possible i crec que el que fem a l'hospital és atendre'ls de manera extraordinària i els nostres resultats clínics, que som... Nosaltres no... Avui estem fent una àrea de difusió important, però nosaltres no difonem fum. Nosaltres expliquem el que fem amb la intenció d'oferir a la població una atenció sanitària de qualitat, pública i gratuïta, que és el que es tracta. No? Per tant, això és el que fem a l'hospital. No sentireu la ràdio de primera hora del matí parlant de... En alguna vegada sí. Algun avenç que feu. Sí, ho fem amb la intenció de difondre certes coses i d'explicar què fem, però mai serà fum. Són fets i realitats. Fets i realitats. I crec que és la manera que s'han de fer les coses. Per tant, això implica que crec que el que hem aconseguit en aquests 2 anys és consolidar la qualitat en el que fem. I això va acompanyat de fites històriques. Just ahir, és casualitat això, ahir vam rebre l'ordre ministerial en què acredita l'Hospital de la Vall d'Hebron amb etiqueta CESUR, amb acreditació CESUR, que volen dir centres, serveis, unitats de referència de l'estat espanyol, que vol dir que qualsevol nen de la resta de l'estat espanyol pot venir a ser atès a l'hospital amb algunes malalties concretes perquè ens han reconegut com a excel·lents. Fem això de manera extraordinària. Doncs la cardiologia pediàtrica participa activament en 7 d'aquests reconeixements. Us he dit que érem 8 cardiòlegs, tenim 7 reconeixements. Per tant, vol dir que cada un de nosaltres, a la seva àrea d'interès, és extraordinàriament potent. I això és una fita. És a dir, no hi ha cap altre hospital públic ni privat de l'estat espanyol que tingui 7 reconeixements en cardiologia pediàtrica. Això és una fita històrica que fins ahir... Això és l'ordre ministerial és d'ahir. Tenim acreditació en la cardiologia pediàtrica complexa des de primera. Tenim acreditació en malalties cardíaques familiars hereditàries, el que explicava abans, la mort sobtada i altres coses genètiques. Tenim acreditació en el trasplantament cardíac i la insuficiència cardíaca. Tenim acreditació en les arrítmies pediàtriques. Tenim acreditació en la hipertensió arterial pulmonar complexa. I llavors hi ha 2 en els que participem activament perquè dels 14 als 18 en aquest hospital els pacients els atenem nosaltres, que són compartits amb els adults, que són l'acreditació de cardiopaties congènites dels adults, liderat per la doctora Laura II, i l'acreditació en extracció d'electrodes, liderat pel doctor Rafa Lecoq, que és el cap de cirurgia cardíaca d'hospital, però en el que nosaltres també participem perquè de 14 a 18 aquests procediments els fem nosaltres. Per tant, som l'únic centre que té totes les acreditacions CESUR possible que pot tenir un servei de cardiologia pediàtrica. Per tant, això és una fita històrica que reflexa exactament allò que explicàvem. Perfecte. Explica'ns com és aquesta transició, com els nens, adolescents, com es transicionem, com aquest pacient que té una cardiopatia congènita passa després, continueu veient-nos, ja com parleu entre els... L'hospital té un protocol claríssim de transició que és consensuat, molt útil, on clarament la transició és un procés liderat per infermeria, que és molt important, i també els metges també hi som. I t'haig de dir que depèn una mica. Nosaltres transicionem els pacients de forma conjunta i, a més l'avantatge que tenim és que la nostra transició es fa de forma extremadament fàcil perquè les malalties cardíaques congènites dels adults visitem de forma conjunta l'hospital infantil. Per tant, l'equip liderat per la doctora Laura II té les consultes al costat de les nostres. Per tant, la transició és extremadament senzilla. Els nostres protocols, les nostres sessions, el nostre espai de treball amb els metges d'adults és el mateix. Per tant, estem completament fusionats, per dir-ho d'una manera. Per tant, la transició és quasi una part de la nostra forma de treballar. Els transicionem, però ja està molt integrat en aquest aspecte. La transició és un procés que no és igual per tothom, que a més hi ha famílies que el viuen d'una manera i d'una altra, i que a més és un
xoc molt gran per les famílies, especialment pels adolescents que porten tota la seva vida sent atesos per un equip de cardiòlegs pediàtrics compromesos, com el nostre, en què tenim vincles grans amb les famílies, transicionant al món dels adults, que és un món molt més fred, molt més macro. Això és un canvi gros per a les famílies. Intentem ajudar-los, és un procés que han de fer, per tant, i també és un plaer veure que es converteixen en adults i es transicionen. També hi ha diferents formes, diferents models al món. Hi ha molts hospitals dels Estats Units i molts hospitals del nord d'Europa on la cardiologia pediàtrica es transiciona molt més enllà del que ho fem nosaltres. Nosaltres es transicionem als 18,9, per dir-ho manera, que compleixen 18 anys els tenim i després els enviem. El procés de transició comença molt abans perquè se'ls ha de preparar, per tant, des de que són adolescents intentem que hi hagi un infermer de transició que els vincula, això és molt important, però no acaben, derivant-los al món dels adults fins que són majors d'edat. Però hi ha molts hospitals que consideren, i molts serveis al llarg del món, que consideren que la transició s'hauria de fer molt més endavant, fins als 21, per exemple. Hi ha pacients que, si els tens especialment que no estan resolts, pacients que estan pendents d'una intervenció, pacients que saben que s'ha de transformar, nosaltres ho tenim molt bé perquè treballem de forma conjunta amb el món dels adults cada dia. Som un hospital integral que els atenem tots. Però entenc perfectament que en altres institucions i en altres llocs passar d'un hospital a un altre, d'un equip a un altre, pot ser un problema molt gran. Nosaltres no tenim aquest problema i no el tenim perquè decidim no tenir-lo. Això és Vall d'Hebron. No és casualitat que siguem un hospital que atén dels fetos als adults. Ho pensem així perquè és tal com s'ha de fer. Aquest és el millor sistema. I la transició de l'hospital crec que funciona de meravella. No rebem queixes de les famílies a l'hora de transicionar-se. I tu encara parlaves abans del vincle que tens amb els pacients, amb les famílies. Tens vincle amb nens que ara tenen 30, 40, 40 potser. Sí, em venen al cap uns quants, amb qui veig de forma recurrent, encara els veig, a més. Quan dius els veus, què vols dir que els veus? Els veus quan venen per aquí o també venen a la consulta i potser una vegada també has de parlar? I a més hi ha persones que estan molt implicades en la promoció de la salut, per tant encara els veig per altres llocs, no? Per tant, sí, segueixen sent pacients que et recorden i tu recordes de manera molt, molt directa. Però ja no tens un vincle mèdic amb ells, no hi ha cap moment en què els hagis de veure, no hi ha res. No, puc veure'ls i puc aconsellar-los, però nosaltres no ens fem càrrec de la responsabilitat d'atendre adults amb cardiopaties congènites o adults amb malalties cardíaques hereditàries. Això ho fa el Servei de Cardiologia d'Adults a l'hospital. Explica'm un cas que t'hagi marcat molt en tots aquests anys. Per bé o per malament? Si vols un per bé i un per malament. Mira, això crec que ens passa als metges que tenem nens que es poden morir. Passa una cosa molt curiosa, que és que dels que tractes bé te'n recordes, però s'obliden. Dels que tens un vincle familiar i per desgràcia es moren, te'n recordes de tots. No vull posar noms perquè no cal, però me'n recordo especialment d'un adolescent que es va morir fa poc, amb qui teníem una relació important, no només amb ell, sinó amb la família. Un lluitador havia vingut d'un altre hospital de Catalunya on no havien pogut atendre de forma correcta. Vam aconseguir tractar-lo bé, aconseguir que aconseguís tenir una vida, una qualitat extraordinària, amb una mare i un pare brillants. I es va morir fa un any, una mica més d'un any. I això va ser dur. Dur personalment, perquè era un adolescent i el penso sovint. A més, penses que hagués pogut fer coses millor, hagués pogut fer-ho diferent, haguéssim com a hospital haver fet les coses de manera diferent per assegurar que hagués arribat a bon lloc i que seguís aquí nosaltres. Jo crec que aquestes coses marquen profundament en els professionals i són també és el motor que et fa seguir, és el motor que et fa millorar, que et fa aprendre. I a la fi al cap nosaltres només som metges, no fem res més que intentar ajudar les persones i és molt important entendre que si tot va bé els podràs ajudar molt, però també és molt important saber acompanyar-los quan arriba un moment on la medicina no pot més i, per tant, quan els nens es moren, també s'ha d'acompanyar les famílies. I de fet, he tingut molt vincle amb aquesta família des que es va morir. Segueixo tenint-hi molt. Que no. I qui t'acompanya a tu a fer aquest acompanyament? A mi m'acompanya el meu entorn personal. És molt saludable tenir amics i entorn familiar que t'acompanyen en aquestes coses. Jo crec que l'hospital té un servei d'ajuda psicològica als professionals que estan en situació d'estrès. Jo no he viscut aquesta situació com una situació d'estrès
personal en què estic preocupat perquè no puc fer la meva feina, sinó que ho he vist des d'un punt de vista emotiu i per tant tinc formes de que les persones del meu entorn m'ajudin i m'acompanyin quan jo no estic bé, que em passa sovint, no. I ja he viscut experiències personals fortes i greus en els últims anys, per tant tinc la meva família, els meus amics que m'ajuden a seguir, només faltaria. No sé si el teu dia ha canviat molt ara que ets cap de servei. No, ja dic jo que no. Explica'ns el teu dia a dia aquí a la feina. A quina hora arribes, què fas? Què fas en un dia a dia normal? La meva feina és molt variada i això és molt útil. Jo cada dia tinc coses diferents a fer, per tant és excitant, emocionant. Em llevo molt d'hora, jo visc a Vic, ho parlàvem abans, per tant tinc uns minuts de cotxe per poder-me... Aquí vas connectant, no? Aquí al revés, sí. Al matí connectes. Preparo, sí, escolto música, escolto una mica les notícies, intento escoltar la ràdio pública catalana, per tant escolto les notícies i després canvio i m'agrada molt escoltar música, per tant escolto música que em connecta i em preparo. Quin tipus de música? Molt variada. També t'haig de dir que si parlessis la meva dona diria que sempre escolto el mateix patró de música, però no importa, però és variada, m'agrada. I a més, just ho comentàvem abans d'ahir, és dir, que em passa sovint que quan començo una música i trobo una música que m'agrada tinc tendència a consumir-la de forma compulsiva un temps i després forma com part de mi i en consumeixo d'altres, saps? Com que tinc molta estona de cotxe, doncs escolto molta música. Llavors arribo molt d'hora, intento arribar a l'hospital abans de que les rondes siguin un autèntic desastre. I aparques bé, a més a més. No, aparco bé perquè pago el pàrquing. Això m'agradaria que no fos així, Ara que estic aquí aprofito per reclamar que estaria molt bé que els professionals de l'hospital tinguéssim una forma d'aparcar que fos decent i que poguéssim fer-ho. Per tant, em toca pagar pago un pàrquing públic aquí davant, però el pago, aparco i estic a l'hospital molts dies entre 1:15 i 2:45. Per tant, després tinc aquests 45... Vens esmorzat ja o esmorzes aquí? Vinc esmorzat. El que faig quan arribo és un cafè. A més, intento... Jo no menjo durant l'hospital. Les hores d'hospital no menjo, no tinc temps. Si no menges al migdia? No. Res? A vegades amb una fruita, amb un iogurt, però això és una... Em passa que... A mi, jo quan menjo a vegades m'agafa de nyonya després, per tant necessito estar connectat i concentrat. Passa el mateix. Per tant, jo sopo d'hora, esmorzo molt bé i sopo d'hora, per tant tinc aquest costum. Em vaig acostumar a Londres, no és una qüestió que vaig adquirir aquí. Els anglesos no mengen fatal, mengen un d'aquests entrepans horrorosos al migdia, per tant jo de seguida vaig abandonar el seu hàbit de lunch, per tant ja no el feia, i per tant quan tinc gana menjo una fruita o un iogurt i segueixo, quan que acabo i me'n vaig. Per tant arribo i em connecto, tinc una estona de despatx al matí on em va molt bé per endreçar-me, ordenar-me, preparar que les coses comencin a funcionar, després començo la meva jornada laboral, que és molt variada. Hi ha dies que tinc consultes externes i hi ha dies que tinc operacions, que estic a la sala d'arrítmies operant pacients. Tot i ser cap de servei continues fent això? Absolutament, i no penso deixar-ho mai. Jo vull ser aritmòleg. No deixaré la ritmologia. Puc arribar a deixar la meva jefatura de servei, però la ritmologia no la deixaré. Crec que és evident, a mi m'agrada el que faig des d'un punt de vista clínic i des d'un punt de vista recerca, des d'un punt de vista d'atendre els pacients. Crec que no se'm dona malament ser un coordinador de la cardiologia pediàtrica, però és una cosa que si arriba un moment que no la faig bé o no és positiu per l'hospital que segueixi liderant-la, ho farà un altre. Continuem, llavors, t'organitzes... M'organitzo, atenc els pacients, hi ha un canvi de guàrdia a primera hora, després vaig a les consultes, atenc els pacients a la consulta o opero. I a l'equip, amb l'equip no parles a primera hora? Sí, i tant, hi ha un canvi de guàrdia a primera hora, al voltant, habitualment és a 8:45, més o menys, que hi ha aquest passe on parlem amb els pacients, sempre hi ha sessions a primera hora i a última hora. Després hi ha una àrea d'activitat assistencial clínica on o estic a consultes externes o estic a la sala de trofisiologia i després quan acabo passem la guàrdia, comentem les coses que s'hagin de passar amb el professional que es queda de guàrdia aquell dia i me'n vaig cap a casa. I quin és el temps quan organitzes l'equip, diguéssim, o penses en com millorar el dia a dia? Fem reunions amb l'equip sovint, jo hi parlo sovint amb els meus companys de feina i tenim reunions estratègiques, reunions de visualització, quines coses hem de fer i quines no, i per tant tenim oportunitats per pensar què hem de fer, on anem, de quina manera, sovint. I a quina hora tornes cap a Vic? Depèn del dia. Habitualment el tercer acord és meravellós. El tercer acord de l'ICS, un acord.
2:15 és l'hora oficial en la que marxem, cosa que no és mai 2:15 ni molt menys, per tant jo marxo quan acabo. Deixem-ho així. Què fas? Primer, per què vius a Vic encara? Jo sóc originàriament de Vic, vaig néixer a Vic, vaig créixer a Vic, no sóc una bèstia de ciutat. Deixem-ho en aquestes paraules. La ciutat de Barcelona és una ciutat fantàstica per viure com a parella jove. Vaig viure tota la meva vida de parella amb la meva dona quan no teníem fills, però no sóc partidari del model d'infància que es pot desenvolupar a Barcelona. Jo visc en una ciutat petita on de seguida tinc un barri molt petit on puc anar a comprar les coses al meu voltant, m'encanta poder a 30 segons estic a la natura. Per tant, Barcelona és una ciutat vibrant, plena de vida i plena de sorolls i dolors i de motos i de cotxes, i jo sóc una mica més calmat en aquest aspecte. Què fas quan arribes a Vic a la tarda? I què fas a la teva vida personal a partir de les 4:30, 5, 6, sí? Doncs mira, l'alterno perquè hi ha dies que faig esport, jo practico alguns esports, ho faig francament malament però els practico, jugo tenis, per tant és una cosa que m'agrada fer, és un bon moment per quan no he tingut un dia correcte, doncs vaig a fer uns quants drives, uns quants revesos i van tots a fora i em relaxo i em vaig a casa després. M'agrada córrer, corro sovint, per tant és un bon moment per escoltar música i córrer per la natura, això és una cosa que m'agrada molt. Tinc activitats amb la meva família a la tarda, acompanyo la meva filla a música, estic amb la meva dona passejant, estem involucrats en diferents projectes fora d'aquí que són rellevants, faig activitat privada algunes tardes tant aquí a Barcelona com a Vic, i després segueixo anant a Londres sovint. Ah, sí? Sí? Això que no ets urbanita, però a Londres... No he deixat mai de tenir vinculació amb el Royal Brompton Hospital, que és el meu hospital anglès. Per tant, hi ha 2 dies al mes on segueixo tenint un vincle de recerca i assistencial amb l'hospital. Per tant, hi ha 2 dies al mes que viatjo a Anglaterra. Molt bé. Això és positiu per la institució en el sentit de que hem tingut vincles de recerca molt importants que són molt útils, i a més també t'haig de dir que és per mi una vàlvula de fuga interessant, on m'allunyo del focus uns dies per concentrar-me en altres coses, i és una manera molt útil de seguir tenint contacte amb un hospital molt potent, on tinc companys electrofisiòlegs que estan allà, per tant puc compartir casos difícils, compartir experiències, recerca, és extremadament enriquidor. Parlaves abans de que tu ets de nens, d'adults, el veus difícil, però sí que hi ha un moment, ara fa 5 anys, el Covid, en el qual també vas atendre pacients adults. Com va ser aquesta reconversió? Ara faig justament 5 anys, a més aprofito de dir que farà 5 anys d'aquí poc, també d'un documental que es va emetre a TV3, 2 episodis, mentre aplaudíem, el qual eres un dels protagonistes, no? Perquè una de les classes era com els professionals infantils van ajudar a tota la resta de l'hospital. Com va ser aquesta experiència? Això va ser transformador per tothom, jo ho vaig viure de manera positiva perquè, no vaig agafar el Covid en aquella època, jo vaig tenir el Covid molt després. Jo crec que les persones que van estar més exposades a les unitats intensius són de les poques que tenien proteccions en aquell moment, si te'n recordes. Segur que te'n recordes. Per tant, nosaltres vam haver de... L'Hospital Infantil va contribuir a ajudar l'Hospital General, que tenia una autèntica crisi assistencial enorme. Per tant, nosaltres, que els cardiòlegs pediàtrics són persones que poden fer procediments intensius de veritat, vam dividir-nos i la meitat del servei va marxar per incorporar-se a les unitats intensius d'adults, per fer d'intensivista d'adults. Jo vaig anar-me a una de les unitats intensius que l'hospital va fer, no sé si n'hi havia 8 o 10 en aquella època, ja no me'n recordo, una barbaritat. Per tant, d'aquells 220 llits que teníem d'intensius crítics a l'hospital, doncs jo vaig incorporar-me i vaig fer-ho durant quasi 2 mesos seguits, on vaig deixar la meva feina i vaig anar-me a fer intensivista. Allò va ser molt enriquidor, t'haig de dir, no ho vaig viure de manera negativa perquè estàvem fent coses, ajudàvem a la gent, estàvem intentant ajudar la gent. Sí que va ser difícil des del punt de vista de pràctica clínica perquè hi ha coses que no són exactament iguals, no les fas de la mateixa manera, però l'avantatge és que teníem protocols molt ben establerts de què s'havia de fer, per tant tenies guies molt clares de què fèiem i de quina manera, i el Covid va convertir-se en un ABCD molt ben marcat, on s'ha de fer això i això. Per tant, sabíem què s'havia de fer i al cap d'uns quants dies agafes pràctica per poder-ho fer. Ho vaig fer de manera positiva,
A més, vam tenir l'oportunitat, com expliques, amb en Xavi Torres, a qui li envio una abraçada des d'aquí. Periodista de TV3. Periodista de TV3 extraordinari, que ningú diria que és especialista en esports, perquè fa reportatges de salut i documentals extraordinaris. Vam tenir l'oportunitat de passar 3 setmanes amb ells, van viure 3 setmanes amb nosaltres, i va ser un reportatge impressionant, que, com dius, recomano que la gent el busqui, perquè és una manera com l'Hospital Infantil es va volcar a ajudar el seu hospital germà a atendre una crisi assistencial enorme. Teníem nens amb malalties amb greus respiratòries, però estem molt més acostumats a atendre aquests pacients a l'Hospital Infantil perquè tenim crisis de virus respiratori sincitial cada any. Per tant, nosaltres ja tenim comitès de crisis de malalties respiratòries, però el que va venir va ser dramàtic, no? Per tant, vam ajudar-los i crec que és una mostra de nou de què és Vall d'Hebron, no? És 3 hospitals molt grans, una universitat, un centre de recerca. Per tant... Dos centres de recerca. 2 centres de recerca. Escolta, durant el Covid et posaves la bata o tampoc? T'ho dic amb tot el respecte que saps que tenim tinc. Pacients adults en ple Covid, no tampoc serveix portaves per res. bata. Per què no portes bata? La pregunta te la podria fer al revés. Per què l'haig de portar? És a dir, no m'aporta cap benefici a mi la bata. És una bata que bàsicament implica estatus. Jo no vull tenir cap d'estatus. Jo sóc un pediatre que atén els seus pacients i que als nens no els agrada les bates blanques. Els nens ploren quan veuen bates blanques. De fet, hi ha moltes infermeres de l'hospital que ja porten uniformes que són de colors. Per tant, no és una qüestió d'higiene, perquè les bates de l'hospital és arxiconegut que no són especialment higièniques. Però les rentem, No, les rentem molt, però rentes més la roba que portes a casa teva. És a dir, i estem parlant que hi ha 2 ambients. Una cosa és un quiròfan, una unitat estèril, que per suposat que jo em poso l'uniforme, me la poso sense cap dubte, no pateixi gens ni mica. Jo al quiròfan vaig com toca, no entro en una àrea, diguem, de quiròfan sense anar com em toca anar. Però a les plantes d'hospitalització de pacients que estan ingressats, que no estan aïllats, i en les consultes externes, on el meu dia a dia és molt més útil poder parlar amb les famílies sense portar bata. De fet, això la portava quan jo vaig formar-me aquí, però la que me'n vaig anar a Londres, a Londres ningú porta bata. Ningú. Només a quiròfan, quan toca. I per tant és una cosa que jo m'he adaptat, prefereixo 1000 vegades anar vestit amb la roba de casa, perquè és una manera de tenir un vincle molt gran amb les famílies. Els nens no en tenen por quan entren a la consulta. I no sóc l'únic que fa això a l'hospital, especialment a l'hospital infantil. Cada vegada n'hi ha més i per tant t'animo a que això sigui una cosa que es difongui i s'extengui i hi hagi molts més pediatres que no portin bata. Molt bé. Doctor, anem acabant. Hem parlat del passat, del present. On et veus en el futur? Què vols ser quan siguis gran? Venen temps molt interessants en la medicina ara mateix. Venen moments revolucionaris que canviaran com funcionem i, per tant, val la pena que ens preparem pel tsunami que ens ve de coses. I crec que ho estem fent en aquest aspecte. La cardiologia pediàtrica no té res a veure la que fem avui, de la que fèiem fa 10 anys, ni per suposat de la que fèiem feia 20. Per tant, les coses estan canviant de manera transcendental en com actuem, per tant, són moments molt excitants des del punt de vista professional. Et diria que venen com 3 grans àrees molt rellevants que canviaran com funcionem. La primera és la tecnificació de la nostra professió, on fem servir tecnologies que ens ajuden a tractar pacients, i parlo d'operar, parlo d'intervencions, tant a la cirurgia cardíaca com l'hemodinàmica, com l'electrofisiologia, que són les nostres 3 grans àrees d'intervencionisme, que són apassionants. Fem les coses d'una manera que no té res a veure com les fem ara o com les fem abans. La gent s'imagina quan un nen entra en una sala d'electrofisiologia, hi ha la gran màquina de raigs-X, estàvem irradiar els nens per poder-los operar. Ara ja no fem res d'això. Ho fem amb ecografia guiada, ho fem amb fluoroscòpia zero, no irradiem a ningú, fem amb navegadors 3D que ens permeten veure els cors de nens de manera impressionant. Per tant, això és molt excitant des d'un punt de vista professional. Per tant, la tecnificació i les innovacions tecnològiques en els tractaments són evidents, però hi ha 2 grans àrees més, que una és la genètica. El tractament de les malalties genètiques permetran que algunes malalties que ara són molt greus i que condemnen nens a ser malalts crònics per tota la seva vida, on els curarem. Aquí no se'ls arreglareu, sinó aquí els curarem. Els hi arreglarem el seu defecte genètic. I això ja comença a ser una realitat en algunes àrees. A la medicina no tant a la cardiologia pediàtrica encara, però ho viurem. Això serà una cosa que abans de jo jubilar-me viuré. I l'última és una àrea on la intel·ligència artificial, i vaig a posar-ho en titulars, i els bessons digitals,
seran claus. Perquè en les malalties que són poc freqüents, que pots investigar poc i que no pots investigar en nens, és molt útil tenir una computadora que faci de pacient. Si tu ets capaç de tenir un ordinador que t'ha dissenyat un bessó digital d'una malaltia concreta per poder-li aplicar fàrmacs, per poder-li estudiar alteracions, per poder-li aplicar tractaments, per poder planificar-los en detall, això canviarà molt les coses i especialment en el món de la intel·ligència artificial això ens ajudarà molt a fer-ho. Per tant, crec que és important que estiguem presents en aquestes àrees. Hi som, hi serem, i per tant venen uns anys de professió molt divertits i molt emocionants, crec. Però tu, personalment, on et veus? On et veus d'aquí 10 anys? Doncs no ho sé, t'haig de dir. Fa un temps que visc el present i, per tant, prefereixo no pensar on seré demà. Avui estic aquí, estic bé, demà ja ho veurem. Molt bé, doncs és el doctor Ferran Rossés, que està a Vall d'Hebron, que fa Vall d'Hebron amb nosaltres i que és un dels nostres líders i referents mundials de les seves presències. Mare de Déu. Moltes gràcies, Ferran. Un plaer. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres ens veiem a la propera edició.